Els primers mesos de govern a Riudoms han estat moguts amb festes i accions del nou govern. Tot un repte per aquests encapçalats per Ricard Gili, que mai abans havia estat en aquesta posició al consistori riudomenc amb Esquerra Republicana. Remarquen l'atenció que han donat en posar, segons diuen des del govern, posar Riudoms al dia i posar també atenció en les petites coses. I allò quan entra algú nou, i és el nostre cas, pot haver allò del ai, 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 què passarà? Creiem que en sentit negatiu això no hi ha estat, i tot el contrari, hi ha estat en sentit positiu. La gent ha vist que som àgils, que tenim agilitat, i ho ha vist perquè en 45 dies hem fet una fira. La gent també ha vist que en ple estiu hem estat capaços de fer una reforma express de la llar d'infants, perquè hi ha hagut un creixement fort d'infants i hem hagut de fer una reforma express, això ho hem pogut fer pel mes d'agost. O també ha vist que hem fet una reforma també del carrer Sant Pau, perquè no havia quedat del tot bé i que hem tingut aquesta capacitat. Per tant, agilitat, pendents de tot, de posar Riudoms al dia, i a més crec que amb estil propi. Ara què toca? Ara, passat aquests primers 3 mesos, sobretot ens hem posat a planificar línies estratègiques. Hem de reforçar la promoció del municipi, la promoció municipal del municipi. Això té la vessant més econòmica de cara en fora, la fira, algun altre esdeveniment que puguem fer. També treballar tot l'àmbit d'habitatge, habitatge públic. No és gens fàcil, però hem d'aconseguir posar en marxa algun projecte que generi habitatge públic. Nucli antic, esponjar. Vol dir, hem de comprar alguna casa, l'hem de tirar a terra i hem d'obrir alguna cosa al nucli antic, i això hem d'aconseguir que passi. I finalment, ser molt a prop de la gent, vol dir entitats, que són un dels grans motors de Riudoms, i també tot l'àmbit més social, projectes de salut, de joventut, aquí també hi treballarem. Per Junts per Riudoms, l'únic grup a l'oposició, les actuacions d'aquests darrers mesos han estat continuistes, amb lleugers canvis que han agradat i d'altres que no. Amb tot, encara esperen el gran canvi. Hem vist un govern molt continuista, un govern que està acabant totes aquelles accions que ja estaven molt avançades, com l'aparcament dels Hortets, la finalització del carrer de la Muralla. Hem vist que la Festa Major, doncs la majoria de coses eren coses que ja estaven també contractades per al nostre govern. O hem vist com la fira també era una fira molt semblant a la fira doncs, que portàvem veient en els últims anys. També creiem que és normal, estem parlant dels primers 100 dies on encara no pots fer grans canvis. Pel que fa als canvis, hi ha coses que ens han agradat i hi ha coses que no. Per exemple, ens ha agradat molt la persona que es va escollir per inaugurar l'edició de la fira d'aquest any, però no ens va agradar que canviés el lloc d'on s'inaugurava la fira. Està finalitzant aquelles coses que ja estaven pressupostades, que tècnicament estaven aprovades, que inclús n'hi havia alguna que estava a punt de ser contractada, i a l'expectativa de veure grans canvis per poder-los valorar. Govern i oposició comparteixen en la majoria d'ocasions les propostes per avançar al poble, un fet que ja es va veure durant la campanya electoral. Caldrà veure com evoluciona el mandat i si, entre els dos únics partits al plenari, hi ha ben entesa per a cooperar en el creixement municipal.